de Comerç de Terrassa ha celebrat la primera jornada d'internacionalització en la que s'han analitzat les perspectives del comerç global amb una radiografia de l'economia mundial i les seves incerteses, entre elles les polítiques de Donald Trump, el Brexit o el futur de la Xina. El conflicte per a la gestió de l'aigua a Terrassa és cada cop més lluny de resoldre's. Mina d'aigües ja ha anunciat que recorrerà al Tribunal Contenciós Administratiu si l'Ajuntament li tomba el recurs sobre la pròrroga forçosa del servei de l'aigua i no accepta les al·legacions sobre la reversió de béns de l'empresa. La companyia insisteix que la fórmula de l'empresa mixta per gestionar l'aigua és legal i torna a fer una crida al diàleg. El proper 19 de febrer torna una nova edició de la Vallès Drag Race, la cursa de muntanya més dura de Terrassa, que a més, en aquesta ocasió, arriba amb novetats i nous recorreguts. Per primera vegada, la carrera estarà organitzada pel Centre Excursionista de Terrassa. Què tal? Bona tarda. La Cambra de Comerç ha celebrat la primera jornada d'internacionalització. L'ha organitzat conjuntament amb el BBVA i amb la col·laboració d'empreses, entitats i institucions i també la participació d'un centenar de directius, empresaris i professionals. La Cambra de Terrassa ha celebrat la primera jornada d'internacionalització. L'ha organitzat conjuntament amb el BBVA i amb la col·laboració d'empreses, entitats i institucions i la participació d'un centenar de directius, empresaris i professionals. El responsable de BBA Research, Julián Cubero, ha pronunciat la conferència central sobre les perspectives del comerç global. Cubero ha fet una radiografia de l'economia mundial i les seves incerteses, entre elles les polítiques de Donald Trump, el Brexit o el futur de la Xina. I pel que fa a llarg termini, confirma la tendència que el centre de gravetat econòmic mundial es desplaça cap a l'Àsia Pacífic i amb una classe mitjana més repartida per tot el món. tratar de adaptarse a un mundo multipolar y con unas demandas más eh, sofisticadas desde zonas del mundo que antes no lo eran, porque el crecimiento de la renta va a estar en sitios en los que ahora, eh, en los que ahora hasta hace poco no lo, no lo estaba. En definitiva, un mundo complejo, con crecimiento bajo, con riesgos geopolíticos, con un comercio mundial... muy a la incertidumbre en estos momentos, muy incierto en estos momentos. Des de la mateixa cambra i també l'Ajuntament s'ha donat valor a l'obertura a nous mercats com a eina pel creixement de les empreses. Sabem que les dificultats que comporta abordar un procés internacional són moltes i que aquí s'estan precisament, està precisament algú refegit d'organitzar una jornada com la d'avui. Volem que us sentiu acompanyats per les entitats operadores que donen suport des del moment en què sorgeix l'idea d'exportar, passant per l'anàlisi i perspectiva comercial dels mercats objectius fins, a les, fins que s'inicia l'exportació i es materialitza fent arribar la mercaderia al client. Just després de la conferència de Julián Cubero i també a l'hora de dinar, els participants han pogut intercanviar experiències i fer treball en xarxa. La jornada Passaport a nous mercats s'ha completat amb una taula rodona sobre la cadena logística i l'exposició d'experiències empresarials a les zones d'Estats Units, Mèxic i els Emirats Àrabs. Canviem de tema. Mina recorrerà al contenciós administratiu si l'Ajuntament de Terrassa tomba el recurs sobre la pròrroga forçosa del servei. L'empresa insisteix en la fórmula mixta per gestionar l'aigua i demana diàleg per desbloquejar l'actual situació. El conflicte per la gestió de l'aigua a Terrassa és cada cop més lluny de resoldre's. Mina d'Aigües ja ha anunciat que recorrerà al Tribunal Contenciós Administratiu si l'Ajuntament li tomba el recurs sobre la pròrroga forçosa del servei de l'aigua i no accepta les al·legacions sobre la reversió dels béns a l'empresa. Mina troba improcedent que, mentre no dissenya el nou model de gestió, el govern municipal estableixi un nou règim contractual en lloc de mantenir les condicions del contracte vigent. Per això no descarta demanar una suspensió cautelar de l'acord del ple que canvia les condicions mentre el Tribunal no prengui cap resolució i això pot tardar uns anys. L'actual gestor, per impossibilitat de l'administració o d'un tercer de fer-se càrrec del servei, ha de continuar prestant el servei fins que hi hagi aquesta aquesta capacitat de fer-se càrrec. Per tant, anem a dir, això està previst per llei. Però és que, a més, el que està previst per llei, es miri per on es miri, és que la pròrroga ha de respectar les condicions contractuals des del punt de vista jurídic, des del punt de vista econòmic, del contracte existent. L'empresa considera que béns com a equips de laboratori o aplicacions informàtiques no són reversibles a l'Ajuntament perquè també donen servei a altres municipis de la comarca. Mina d'Aigües de Terrassa insisteix que la fórmula de l'empresa mixta és la millor per mantenir la qualitat del servei de l'aigua i defensa que és plenament legal. El president, Maria Galí, lamenta que l'Ajuntament sempre ha rebutjat qualsevol diàleg per mirar de trobar una solució que beneficiï tothom. Tot i això, manté la porta oberta a parlar. En cap cas, en cap cas, se'ns ha adreçat ningú de l'Ajuntament a nosaltres per interessar-se per la nostra visió del tema, per articular una solució raonable, possible i factible per a tothom, sense costos, sense prejudicis. I nosaltres el que volem reiterar avui aquí també és novament aquesta voluntat de diàleg i la necessitat que aquest diàleg es faci realment efectiu. Galí considera que el cas de la gestió de l'aigua a Terrassa és atípica perquè Mina ja subministrava el servei d'aigua a la ciutat abans del contracte signat amb l'Ajuntament el 1941. El pacte per a la neteja destina aquest any 2,7 milions d'euros per modernitzar el servei i fer-lo més eficient. Aquest pressupost serveix per contractar personal i comprar contenidors i vehicles. Les últimes adquisicions s'han presentat aquest dimecres. Aquests 11 vehicles passen a formar part de la flota d'Ecoequip, són dues escombradores, quatre camions basculants per la recollida de voluminosos immobles i cinc furgonetes per al desplaçament del personal. Són 11 dels 21 del compromís adquirit pel govern aquest any en el Pacte per la neteja i la recollida selectiva. L'objectiu és modernitzar el servei, millorar-lo i fer-lo més eficaç i eficient. El pacte concreta un pressupost de 2,7 milions d'euros durant el 2016 que s'han destinat a renovar part dels vehicles, però també a contractar 37 persones i a la compra de nous contenidors d'orgànica de càrrega lateral. Són accions que el que pretenen és millorar el servei de, de neteja de, de la ciutat, com deia, mitjançant el, el pacte que vam anunciar a principis d'any, que també implica una corresponsabilitat de, de la ciutadania i un compromís de, de l'Ajuntament que això no quedi aquí. L'alcalde ha anunciat que la voluntat de l'equip de govern és dedicar durant el proper exercici més de 2,7 milions d'euros per continuar treballant en la mateixa línia, així com en la implantació d'una nova línia de càrrega lateral. Fins ara la càrrega lateral se centrava a grans avingudes, se centrava a eixos principals, i ara mirarem ja d'entrar a carrers més secundaris, eh? sempre i quan la secció del carrer ho permet, evidentment. Però bé, vull dir, tenim uns, uns primers estudis sobre la taula. Els responsables municipals han anunciat que en breu posaran en marxa una potent campanya per conscienciar la ciutadania de la importància de la neteja i la recollida a la ciutat el via crucis de la Luisa Villar perquè l'operin sembla no tenir un final. Tot va començar amb un mal d'esquena ara fa set anys, però les continuades esperes per a la visita amb els corresponents professionals i per a les proves diagnòstiques necessàries han eternitzat el procés i com a conseqüència el seu patiment. Aquest dijous al matí, la plataforma en defensa de la sanitat pública de Terrassa ha tornat a fer-li costat i ha protestat davant de mútua perquè s'agilitzi el seu cas. A més, aquesta tarda el col·lectiu exposarà la seva situació en el ple de l'Ajuntament de Terrassa perquè intercedeixi amb el Departament de Salut de la Generalitat i demani la reducció dràstica de les llistes d'espera. Has de tenir fe, perquè si no, què faig? Em fico al sofà i m'estic allí fins, no ho sé, perquè si jo penso que has d'esperar quatre anys més, no arribo. No vull. Llavors, jo tinc fe en que això funcioni, i no només per mi, sinó per, tot, per tota la gent que hi ha, perquè no ho diuen, però hi ha molta gent que està així. Parlem ara d'una campanya solidària a la que s'hi ha afegit l'entitat Oncolliga. Es farà un dia, el 29 de novembre, és a dir, dimarts de la setmana que ve. S'ha batejat com a Giving Tuesday, que vindrà a ser, ve ser, en català dimarts de donació. La campanya és un moviment global sense ànim de lucre que promou la solidaritat entre persones, organitzacions i empreses. Després del Black Friday i el Cyber Monday arriba el Giving Tuesday. A diferència de les anteriors, aquesta campanya és solidària. Per això s'hi ha sumat un colliga, entitat que dona suport social i psicològic a les persones que pateixen càncer i als seus familiars. El Giving Tuesday és una oportunitat a donar-nos a conèixer que les persones coneguin els serveis que oferim i se'n puguin beneficiar perquè els nostres serveis, tots els nostres serveis són gratuïts. I per altra banda, també, doncs, eh, que la població conegui eh, tot el que fem per a aquestes persones i també puguin col·laborar-hi. A través de la pàgina web' d'Oncolliga o de givingtuesday.cat es poden fer aportacions al projecte que l'entitat té per ajudar les persones laringectomitzades perquè puguin recuperar la parla. No només aprenen a recuperar la veu, sinó que també els donem el suport amb totes les altres necessitats com és el suport psicològic, el grup d'ajuda muta també pels familiars, informació sobre els recursos socials o qüestions jurídico-laborals que puguin necessitar. La Fundació Prodis, per la seva banda, també participa al Giving Tuesday. Les aportacions aniran destinades a l'adquisició d'un ordinador especial per a persones amb paràlisi cerebral. La Vallès Drag Race arriba amb novetats de la mà del Centre Excursionista de Terrassa. L'entitat n'assumeix per primer cop l'organització amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa i dels consistoris de Matadapira, Castellà del Vallès, Sant Llorenç Savall i Mura. És una de les novetats d'aquesta Vallès Drag Kids. El proper 19 de febrer torna una nova edició de la Vallès Drag Race, la cursa de muntanya més dura de la ciutat i que, a més, en aquesta ocasió, arriba amb alguna novetat i nous recorreguts. Per primera vegada, la carrera estarà organitzada pel Centre Excursionista de Terrassa, amb el suport institucional de l'Ajuntament de Terrassa i dels consistoris de Matà de Pere, Castellà del Vallès, Sant Llorenç Savall i Mura. L'Ajuntament ens va suggerir, eh, ens va proposar, que aquesta tercera edició doncs, l'organitzés el Centre Excursionista de Terrassa. Aleshores, doncs, bé, tot i el repte que suposa i l'envergadura que, que també suposa, doncs, la gent de muntanya ja sabeu que ens agraden els reptes, i tot i dubtar una miqueta, de seguida vam veure que amb la col·laboració de tothom ho podríem fer. I, i fent aquesta, aquesta activitat, eh, que podíem situar en el món del, del, de l'esport, eh, en el món del turisme, en el món de la natura, aquesta activitat trans, transversal, el que fem és promoció de la ciutat, perquè en definitiva projectem la ciutat amb un dels seus grans atractius com és el seu entorn natural. Uh -huh. no? a la seva anella verda, ens situem ja més enllà, en el, parc natural, a la serra de l'Ovac, etc. No? Vull dir, si estem situant a la comarca també, evidentment, doncs aquesta, aquesta atractivitat, aquesta atracció de, de ciutat i comarca eh, pel seu entorn natural. Un cop més, la prova inclou tres curses de trail pel parc natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ovac, la Vallès Drag Trail, de 48 km i 2.000 metres de desnivell, la Half Drag Trail, de 24 km i 1.000 metres de desnivell, i l'esquena del drac, de 10 quilòmetres i 350 metres de desnivell acumulat. Eh, ens agrada la Drac Race pel seu, evidentment, a l'atractiu natural. Hi ha moltes curses dins del Parc Natural de Sant Llorenç, però no trepitgen doncs, el recorregut que en aquest moment doncs, el Parc Natural ens està deixant trepitjar. Una altra novetat és la Vallès Drac Kids. Es tracta de l'organització de quatre minicurses per a petits corredors nascuts entre el 2010 i 2002. A més a més, s'oferirà servei de cangur i activitats infantils entre les 9 i mitja i les 12 del migdia, perquè així els pares puguin córrer a l'esquena del drac. En la darrera edició hi van prendre part més de 500 corredors, però aquest any s'espera superar aquesta xifra, ja que a més els preus tindran una rebaixa considerable. No deixem l'atletisme perquè s'han obert les inscripcions per a la setena edició de la Duatló i Cursa de Muntanya del Club Natació Terrassa, que s'ha de celebrar el pròxim 18 de desembre. A més, es destinaran 50 cèntims de la inscripció de cada participant a la Marató de TV3. Els amants de les curses de muntanya tenen el proper 18 de desembre, una cita amb la setena edició de la Duatló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa. De nou, la secció de triatló del Club Natació Terrassa proposa per a la cursa de muntanya, amb sortida a les 9 del matí, un recorregut de 10 quilòmetres per un terreny gairebé íntegrament sense asfaltar i dins el Parc Natural de Sant Llorenç. Pel que fa a la duatló, que arrencarà a dos quarts d'onze del matí, els atletes hauran d'afrontar tres sectors. 6 quilòmetres de cursa a peu, 20 quilòmetres en bicicleta a tot terreny, fent dues voltes a un circuit establert, i finalment 3 quilòmetres més de cursa a peu pels camps de l'entorn del barri de Can Roca, punt de sortida i arribada de les proves. La zona de transició de la Duatlo també s'ubicarà al carrer de l'Estatut amb l'Avinguda de la Setània. Els serveis per als corredors, però, se situaran a les instal·lacions del natació del Pla del Bonaire. Sortejos de material esportiu entre els inscrits i una xocolatada després de la cursa per a esportistes i acompanyants completaran la jornada. A més, la prova, que s'inclou en el circuit català de duetló de muntanya i en la Lliga de Clubs, destinarà 50 cèntims de la inscripció de cada participant a la marató de TV3, dedicada a l'ictus i les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. Les inscripcions es poden fer a través de la Federació Catalana de Triatló, al web triatló.org. D'altra banda, a través del web duetlóterrassa.com, el Club Natació Terrassa ofereix informació detallada de la competició. La Biblioteca del Districte V ha acollit aquest dimecres a la tarda la partida simultània d'escacs a càrrec del personal de la BD5 i del Club d'Escacs Terrassa. L'acte s'ha celebrat per commemorar el Dia Mundial dels Escacs, el 19 de novembre, que enguany va coincidir en dissabte. En aquesta modalitat de competició, un jugador expert s'ha enfrontat al mateix temps a la resta de participants. Han pogut participar totes aquelles persones majors de 7 anys que ho desitgessin. Amb aquesta iniciativa es vol promocionar i fer difusió de la pràctica de l'esport dels escacs a la ciutat. El Dia Mundial dels Escacs es fa en honor a la data del naixement del cubà José Raúl Capablanca, geni precoç i escaquista cubà, que va ser campió mundial d'escacs del 1921 al 1927 i el que van anomenar la màquina dels escacs pel seu grau d'imbatibilitat. La Fundació Torre del Palau ha publicat un dels molts llibres inèdits que en el seu dia va deixar l'historiador Salvador Cardús Florença. Es tracta d'Heràldica i noblesa terrassenca, el qual s'ha presentat aquest dimecres a la tarda al Centre Cultural de Terrassa. El llibre és una acurada edició a partir de les dades i notes que va deixar escrites l'autor, que va morir l'any 1958 a l'edat dels 58 anys. El seu fill, Oriol Cardús, i la seva besneta, Marta Canal, han dut a terme la revisió i edició. L'obra és prolongada per Josep Maria Domena amic que va ser de Salvador Cardús i Florença, que li, li dedica, de fet, unes emotives paraules de reconeixement. Aquest llibre d'edició limitada té 176 pàgines amb il·lustracions de Mateu Avellaneda i Mireia Baltà. El seu preu al públic és de 23 euros. La Marta Canal, que és la que presentem avui, doncs han agafat els papers d'interès de molta gent. No us ha espantat ni la pluja. La guia Michelin ha tornat a renovar la seva guia gastronòmica per al 2017 amb una renovada concessió de noves estrelles als millors restaurants d'Espanya i Portugal. Aquest dimecres s'han fet públiques les estrelles gastronòmiques que atorga cada any la coneguda guia de color vermell. En el cas concret del restaurant Caprich de Terrassa, aquest manté per setè any consecutiu el seu reconeixement. El restaurant està regentat pel xef Artur Martínez. Es caracteritza per oferir un menú de degustació que reivindica els productes de proximitat i els sabors tradicionals de la comarca. El Caprich continua sent l'únic representant del Vallès Occidental amb una estrella Michelin. Barcelona ha estat la ciutat a la que finalment ha anat a parar l'única nova màxima puntuació de la guia, les 3 estrelles. Es tracta del restaurant La Sarte que dirigeix Martín Berasategui. Bé, i amb aquesta informació relacionada amb la gastronomia, tanquem l'informatiu al dia. Que vagi bé, gràcies per la seva atenció. Bona tarda.